Bon vespre. El relleu de Tito García San Juan serà Juan Arsenal, un entrenador manxec de 41 anys que la temporada passada va dirigir durant 29 partits l'Atlético Mancha Real, el grup quart de segona B. Amb aquest equip havia aconseguit mesos abans l'ascens a la categoria de bronze. La seva experiència a segona B es completa amb 15 partits entrenats al Lucena, també el grup quart durant la temporada 2014-2015. Demà arribarà a Formentera, serà presentat i dirigirà per primera vegada l'equip. El seu debut es produirà diumenge al camp de l'Ontinyent.